Oferim el servei de les assessories laborals i les assessories formatives, on et podem ajudar en el procés per buscar feina o per saber què estudiar. Per altra banda, també estem recollint diferents propostes per fer activitats en el futur. Us animem a que vingueu a portar les vostres idees per participar en el projecte. Si tens entre 12 i 29 anys, pensa que no només pots venir a jugar, a reunir-te, sinó que també pots venir a estudiar, a llegir, a passar una mica el rato o a demanar informació a l'Espai Lila. Benvinguts a l'Espai Jove a l'Hotel de Matadepera. Connectem?